Escoltarem la música en directe avui dels Baked Beans, que són del meu poble, un grup nascut a les comarques tarragonines, recomanat pel mateix Santiago Segura. Ja veus tu, un home que no para de recomanar coses i d'opinar aquesta setmana. Veiem què en pensa el Santiago dels Baked Beans. Segur que els coneix. Yo paraba mucho antes por un local de Reus que se llamaba El Koala. Ahí conocí a un grupo joven de músicos que se hacían llamar Nats. Les dije, no podéis ir a ningún lado con ese nombre. Es ridículo, no tiene sentido, es patético. Entonces les sugerí Naked Beans. Y estuvieron a punto de quedarse con Naked Beans, pero uno de ellos dijo, es que Naked, yo Naked no. Yo Baked. Y bueno, se han quedado un Baked Beans que creo que es peor. Porque cocido siempre es una palabra un poco confusa. Aún así, son grandes muchachos. Como músicos no, pero como personas. Por favor, Baked Beans, ni cas, Mentre, gràcies, Santiago. Mentre operen els nostre amic Sergi Mas, nosaltres posem una mica de música. Mireu, des de la mítica Muralles de Tarragona, el rock tarragoní no havia evolucionat tant. Havia evolucionat molt poc. I, esclar, ara estem molt bé, perquè a mi em fa molta il·lusió avui poder presentar una gent de casa meva que sonen molt bé i que s'ho han currat moltíssim. Sisplau, rebem com es mereixen en l'última nit de la setmana i en directe els Baked Beans. Endavant, gràcies. Let me stay.
Gracias.